Les accions més importants són les de reduir el nostre impacte que ara mateix estem causant a l'oceà. Treballar en les polítiques que redueixin quin és el nostre impacte amb el mar. Però potser mesures així urgents seria reduir aquest consum de molts artefactes contaminants, ja no només de plàstic, sinó també segur que podem tendir a productes més naturals, a no tenir tants químics que estem composant a nivell de laboratori. El soroll generat per l'humà genera un problema substancial per la salut dels ecosistemes marins, des de les plantes fins als invertebrats, els peixos i els mamífers marins més grans del món. I aquesta amenaça s'intensifica juntament amb el creixement de l'activitat humana al mar. És una amenaça en dos aspectes, en l'aspecte que el plàstic gran, el que es diu el macroplàstic, provoca problemes en els ecosistemes, en la fauna, en els vaixells, també problemes econòmics al final molt grans, i després problemes de salut en l'aspecte que els químics que van associats amb tots aquests plàstics a dintre de l'aigua es van dissolent i aquests químics sovint s'està comprovant que són nocius en diversos aspectes. La contaminació marina a nivell global, actualment el problema principal pels humans és el mercuri. El tema del mercuri és un tema relativament controvertit. Jo, per exemple, he de dir que sovint m'he de discutir amb gent d'altres països on diuen que el mercuri de la Mediterrània és d'origen natural, de fonts geològiques. Bueno, jo crec que no. Bé, la qualitat microbiològica de les aigües costaneres és sempre molt millor del que la gent es pensa. Jo diria, quina pensa vostè que és la qualitat, no? Quan arriben a les plantes de tractament d'aigües residuals, aquestes s'ha de tenir molt clar que no estan dissenyades per eliminar aquests contaminants. Si les eliminen, perfecte, però si no, no. I el cas és que no les eliminen. Per tant, hi ha molta quantitat que arriba. I nosaltres estem treballant en projectes per replantar aquesta espècie. Un d'ells és el d'utilitzar petites pedres on replantem Posidònia, petites llavors de Posidònia, i les llancem des del barco. Així podem replantar de forma molt més barata i molt més escalable. És a dir, nosaltres replantem Posidònia, però ens cal poder veure si aquests mètodes que estem estudiant funcionen realment. Aleshores, nosaltres des del SARTI desenvolupem instrumentació que sigui capaç de monitoritzar com està funcionant aquesta replantació de Posidònia. El lab està involucrat en diversos projectes internacionals que estudien per a reduir l'impacte del soroll als invertebrats i les plantes fins als mamífers marins. Nosaltres treballem amb barreres reactives en infiltració. Nosaltres agafem aigua de tractament secundari de plantes residuals, les infiltrem en un aqüífer i entremig el que fem és una barrera reactiva de material natural basat en la natura. Són d'esporga, restes, etc. Aleshores el que aconseguim és eliminar molta part d'aquests contaminants emergents a través de la formació de biofilms, que són altres substàncies que les degraden. L'Agència Catalana de l'Aigua, amb aquesta preocupació de poder prendre decisions, va adjudicar un projecte d'investigació, de desenvolupament i innovació al centre de l'Institut de Ciències Fotòniques de la Universitat de la Politècnica de Catalunya i es va generar un sistema portable amb el que tu pots anar i concentrar la mostra directament al laboratori amb una maleteta, la concentres a la platja i també pots medir directament la presència de microorganismes, aquests dos, E. coli i enterococs intestinals, en 2 hores i mitja, 3 hores. Una vegada totes les deixalles han entrat al mar, retirar-les és increïblement difícil i per això existeix aquesta estratègia que es diu en anglès fishing for litter, que es diu la pesca no intencionada d'aquestes deixalles, que consisteix en aprofitar el sector pesquer, sobretot el sector de l'arrossegament, perquè aquestes deixalles acaben precipitant i acaben en el fons del mar i per tant les xarxes d'arrossegament serien les que podrien de forma no intencionada, no volem que els pescadors ara deixin la seva feina i vagin a pescar deixalles perquè no és la seva feina, però aprofitar totes aquestes passades que fan pel fons i el que pugen accidentalment en aquestes xarxes, doncs això evidentment ho podem retirar. El projecte OneBlue és un projecte europeu molt gran que engloba 20 partners de 11 països diferents.
i tot aquest consorci té com a objectiu fer un mapeig dels contaminants a nivell marí, però no només de la zona costanera, sinó també de mar obert, i no només de superfície, sinó arribant fins i tot als fons marins i fins i tot també als sediments del fons marí. Un consorci tan gran com aquest projecte europeu, evidentment tenim un gran ventall de metodologies tant químiques com ecotoxicològiques punteres, que són les que farem servir per mapejar aquests contaminants. I no només a aquest nivell, sinó també ens centrarem molt en els efectes dels contaminants sobre els microorganismes, que són la base de la cadena tròfica al mar. I llavors, en aquest sentit, farem servir també les tecnologies més novedoses per conèixer la genòmica, la transcriptòmica, tots els gens que tenen aquests microorganismes, centrant-nos sempre en els gens de resistència a antibiòtics. Hi ha tot el gran problema de la quantitat d'aigües residuals i de residus sòlids que es tiren al mar. Agafin una ampolla de plàstic que conté aigua, és igual la marca, és igual, serveix l'experiment per qualsevol cas. Els recomano que es beguin l'aigua, vull dir, veuran que està bé, no té cap problema, però després els recomano que agafin l'ampolla, l'esclafin, i després també se la mengin. Doncs això és el que els hi passa a molts organismes, que, per exemple, tu trobes balenes, taurons, tortugues, i quan els hi mires l'estómac, les tenen plenes de plàstics d'aquests.